Hola. Hola. Que sabeu que ja està tot en marxa, ja per Hola. això estàveu saludant, no? Hola. Hola, bona tarda. Hola, què tal? Què tal? Salut i cava. Salut i cava. Joan Llorach... Salut i cava. M'heu tallat, que ho sapigueu. Bueno, me da igual. Salut i cava. És que la Sílvia... és que m'envia a callar... No. Todo, l'he fet tot ja. Bueno, Però és que ara ha arribat el Llorach i és pitjor, eh? Has És vist? la Sílvia. M'he intentat posar com al mig, en plan de mando jo, No? i no ha sorgit cap efecte, eh? No ha sorgit cap efecte. A veure, Joan, què tal? De Caves Mestres. Sí, senyor. Sí, guanyador 2 anys. Sí, No sé, és que em saluden i em lio. Saludem als nostres fans. És que ella és la meva millor amiga, la Montse. Pues, un brindis per la Montse, millor amiga. La entra, Montse, que vingui, que vingui. Fes un petó. Que vingui, Montse. Aquí, mira la càmera. Aquesta petita. Hola. El millor. Clar, m'he liat. Això ho talles Estic o aquí això va en treballant. directe ara? No, amb ell. No, això està gravat. S'està gravant, així, Sílvia? S'està gravant així. Porto un minut. Bueno, es tracta, porto un família, intent de només minut. us diré una cosa, es tracta d'això, en aquests moments que vivim, passar-nos-ho bé. Estem acompanyats de la Sílvia, gran persona i amiga de les seves amigues. Per això Clar. passen aquestes coses, és el que té el directe. És veritat. Punto. A veure, Jo, t'agradarà Salut el i Llorach. cava. Salut i cava! Aquí està. és que no, en sèrio, anem ja cap als 2 minuts i encara no he pogut fer una pregunta. Passa res. No, ja la tenim totes les no he pogut preguntes. acabar ni de presentar el Joan. És el Joan, conyo. De Caves Mestres, guanyador 2 anys Sí, sí. del millor cava 2011-2016. Vale. Molt bé. A partir d'aquí, què ets de preguntar ara, Sílvia? No, Bebe i calla. No, jo diria que tu m'has presentat com guanyador del 2016 i 2011-2016. 2011 i 2016, i a més que dir guanyador, tots en aquella data vam ser grans guanyadors perquè estàvem aquí pujant a la guia de vins de Catalunya. Quants caves has pogut portar avui a la presentació dels millors vins de la guia? A veure, jo he tingut la gran sort, i és un reconeixement a la feina ben feta, de poder portar sobre una taula més de 10 caves o 10 grans vins blancs de segona fermentació. Escumoso. Tu saps, o sigui, no hi ha ningú més que hagi portat més. Bueno, pues seria un altre reconeixement a la tasca del nostre dia a dia. Per tant, en aquesta festa que només estan els que tenen puntuacions per sobre de 9,50, hi ha molts cellers que han decidit venir només amb un vi, i és que hi han hagut de venir amb 10. Veu que això logísticament té els seus problemes. Que gràcies, sí, no? no, és Gràcies. matar-los. Aprofito, no?, per donar-li les gràcies. Logísticament és horrible, però realment el reconeixement que nosaltres els hi volem transmetre és que si has d'escollir un mestre es dona igual. Quin era el que m'agradava? No sé, agafa qualsevol, si està tot de narices. O no? Sí, a veure, el fet de... Jo penso que és tan important portar-ne un com portar-ne 10, perquè l'única exigència que ens genera aquest problema, aquest reconeixement a la nostra tasca i haver de portar avui 10 és no afluixar aquest llistó. Vull dir que avui no hem guanyat el millor vi escumós, bueno, tant és, perquè el reconeixement hi és igual d'estar a la guia, de poder participar a la guia, i després és un llistó molt alt que té el celler per no defallir. O sigui, hem de continuar fent les coses i amb més exigència avui, més que ahir. I això és un greu problema. No tant la logística, perquè en el fons posar caves o posar vins a la nevera per venir aquí és un plaer. És més el reconeixement aquest i no afluixar mai. No afluixar i aconseguir posar el món del cava i el món del vi al lloc on es mereix, i no té més. Això és un discurs d'aplaudiment, d'acabar... Doncs feu, sisplau. Vale, bravo. Gràcies, ja era hora. Joan, jo abans que marxis, jo que sé moltes coses de tots i per això estic aquí, perquè ja, detallet. Explica'ns aquest hivern, què tens pensat fer amb Caves Mestres? A veure, el que tinc clar o tenim clar què farem és fer-ho diferent. I això és el que hem de fer. Primícia. No, primícia no. Ens hem d'acostumar... Mireu, jo diria que avui a la festa hi ha 2 barres molt sol·licitades, la de formatge i la de Collverd. Vull dir,
I això és ideal. Llavors el que hem de fer és això, fer coses diferents. O sigui, no ens serveix una plataforma de fer una fira igual, no ens serveix de fer d'allò. Llavors tu em preguntes, què faràs aquest hivern? Intentaré sorprendre la gent i que en aquests moments difícils que tots estem vivint, doncs, que quan vinguin a casa nostra o nosaltres anem a casa dels nostres clients, és que aquell acte es converteixi en realment una festa d'aquell moment, del moment d'estar presents i entendre el que bevem. I això només ho aconseguirem fent actes diferents, taller d'aromes, cates sensorials, etc. Sergi, guapo. Saludant a tothom mentre passem en directe. És el que hem de fer. Doncs, Joan, ha estat un plaer xerrar amb tu i compartir una estoneta. Ha sigut molt divertit, també. Bueno, és això. Ens hem de treure... Aquesta vitalitat, la primera persona que comparteix amb tu amb vitalitat, eh? Sí, no t'hem donat gaire... Has quedat bé aquí per això, escoltant. Tu què tal? Tu et dediques a això? Sí, bueno, no és el moment ara de parlar a mi, però... Bueno, però si vols... Normalment sempre hi ha situacions, una copa de cava, una ampolla, un micròfon, què més vols? Home, Vols més? Tenim tota una ampolla, eh? Sí, no? Ens la quedem... Ens la podem acabar? Ells ens han ajudat a organitzar tot això. Seria divertit fer una... Calla, sisplau. Home, que t'estic jugant. Ah, vale. La Sílvia té una virtut que no deixa... Deixa-la parlar una mica. És l'entrevista més rara de totes, o sigui, perquè no hi ha cap entrevista aquí. O sigui, he començat sense deixar-me. Em feu preguntes, digues, va. No, una pregunta et volia fer. Tu t'agrada el vi? M'encanta, sí. T'agrada el cava? Sí, clar. T'agrada el mestres? Aquest m'ha agradat molt. Molt bé. És el que he provat. No, tens una barra, com ja he dit... Tinc 10, no? Tinc 10 per escollir. Sí, però no et deixen baixar d'aquí dalt. Gairebé no, Va. però és un plaer estar aquí i anar xerrant amb tothom. Sí, que és mentida el que has dit en el vídeo que hem vist, De què? de que tu veus xampany. Digue'ns la veritat, allò ara. era un personatge. Cabernet Sauvignon. Allò era un personatge. Allò era un personatge. I aquí no fas pujar gent del públic? Només ens fas pujar elaboradors i tot això? De moment sí, perquè és el temps que tenim, però si això durés, jo què sé, que estic llançant idees, ara que estem en un moment d'experimentar, llancem idees, doncs una guia que durés una setmana, per exemple, doncs es podria fer perquè donaria temps. El problema que Aquesta és sortiria l'entrevista més llarga que estem fent, eh? Bueno, és el... Sí. És un poc el top 10, Bueno, eh? però això després la tallareu tant com voldreu, home. No, perquè Sí, això home. és treball d'edició que jo ja m'he negat a no fer-ho. Que no et paguen lo suficient, aquesta gent. No, ja no ho faig ni per diners, allò. A mi és igual. Són principis. En el fons, la filosofia final de tot i el resum de tot, sigui la guia, sigui mestre, sigui els foies, els formatges, el resum final de tot és que ja que hem de venir aquí, hem d'estar unes hores sent la imatge de les diferents empreses i passar-nos-ho bé. Mireu, vine un moment, sisplau. No acabarem mai. No, però està bé. Bona tarda. Aquí us presento un gran personatge de l'empresa Collbert, que gràcies a ell ens està donant una mica d'habituatament a tots els seguers. Això és veritat. Les hem entrevistat, Els hem eh? Ja han entrevistat, sortit, han tingut el seu Hem parlat moment. amb en Joan Moliner, el director comercial de Collbert, i amb en Joan Llorac a la fin del mundo, i amb la guia de vins també, o sigui que endavant. Això és important. Això, perquè sí. El que dèiem de fer coses diferents es tracta d'això, d'unir persones diferents, amb marques diferents, fer sinergies i arribar aquí A fer coses. A fer coses. Tot més, va. I una... No, va, resum. El cava, el vi dona per això, dona per fer una estona on no hi ha res preparat, on no sabem com s'ho passarà la gent que estigui mirant això, però el que estem segurs és que nosaltres ens ho estem passant molt bé. Molt bé. Vinga, Doncs salut. tancar amb una frase. Salut i cava. Va, salut i cava. Salut, família.